Nosaltres, des del Partit Popular, durant aquesta nova etapa, volem millorar el servei de protecció de tots els infants i adolescents i de totes les famílies que hi ha a dia d'avui que necessiten aquesta ajuda de part de la institució. Per això tenim clar que en les famílies, en les vides d'aquests nins i d'aquestes nines, no se pot jugar. I posarem tots els nostres recursos, els nostres esforços, ja siguin tècnics, de personal, materials o econòmics, per donar resposta a aquestes reivindicacions. Aquí és un centre modèlic a dins l'estat espanyol, és un centre que l'any passat va acollir o va ajudar uns 400 nins, uns 400 menors i sobretot també unes 70 famílies. Per tant, hem volgut donar durant aquesta primera setmana que duim en el càrrec recolzament a un centre tan important per nosaltres i dir-los que en aquesta nova etapa no les faltaran els mitjans i els recursos per ajudar-los.